Top de Gralla, Cop de Caixa i Sala de Trabuc, a l'últim dia de Festa Major, toca despertar-nos a les 7, perquè això són les matinades i despertades. Diversos músics de Cardedeu, juntament amb els trabucaires, van sortir al carrer per despertar tot el poble. Excepte algun veí que va cridar-los que apareixin perquè volia dormir, l'acte va transcorrer normalment i fins i tot, gent que encara no havia anat a dormir, els va seguir per continuar la festa. Les matinades, protagonitzades pels músics, van anar acompanyades d'esmorzars, que els hi servien als habitants a canvi d'un agraïment musical. Els trabucaires, que s'encarregaven de les despertades, que també tenien el seu recorregut marcat, van passejar-se per tot arreu disparant els seus trabucs. Finalment es va acabar el carrer Cervantes amb un bon esmorzar i un gran agraïment per part dels músics. I aquest matí de diumenge el Garitet ens ha ofert un conte explicat per als més petits, els infants del poble. La plaça de les Flors de Maig ha estat escenari d'un acte destinat als més petits. El Garitet de la Bleda ha ofert, durant el matí de diumenge de Festa Major, un espectacle familiar. S'ha explicat comptant amb el suport d'una guitarra que animava l'activitat i diversos materials sobre l'escenari, una adaptació del conte de la rateta que escombrava l'escaleta. Una història ambientada en la merceria d'un familiar d'un noi que sempre visitava el negoci amb molt desig, perquè sabia que el seu avi sempre tindria preparat el berenar amb xocolata. Una vegada, l'avi li va explicar al noi la història d'una rateta que disposava de molts pretendents, però cap li agradava, fins que es va trobar amb el gat i s'hi va casar. Entre el públic hi havia gent de totes les edats, infants que venien acompanyats pels seus pares, gent del poble i d'altres que no, però que tenien ganes també de conèixer què s'hi feia a Cardedeu. Nosaltres no som d'aquí, som de Sabadell. I venim així quan podem. No podem venir tots els dies, però a mi em sembla molt bé que facin aquestes activitats. Una vegada més, el poble ha animat els seus carrers convidant a tots els infants que volguessin assistir. I després d'un acte destinat als més petits del poble, ara ens trobem a la plaça de l'Església recuperant aquest estiu el Ball de l'Espolsada. Fa molts, molts anys que no s'havia fet i tal com han explicat a la introducció d'aquest acte, aquest any s'ha recuperat. El Ball de l'Espolsada ha estat un acte cultural recuperat. Tota una comissió amb ganes de reviure el que s'havia fet al poble anys anteriors han pres la iniciativa de preparar un acte que feia més de 100 anys que no es feia. Doncs ja fa 12 anys vam fer un projecte amb la Núria, l'Albert i jo d'intentar saber què havia passat amb l'Espolsada de Cardedeu, perquè sospitàvem que era un ball que ja hi havia sigut i tal, i vam trobar una pel·lícula i una documentació que deia que el 1902 una sèrie de gent de Cardedeu i jo van intentar-ho recuperar. Bueno, almenys van fer ho van ballar una vegada, i a partir d'aquestes dades doncs vam fer una cerca. I després, 12 anys després, doncs a través de la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Cardedeu vam tirar endavant aquest projecte, no només per recollir dades d'aquest ball, sinó per tornar-lo a portar a plaça per ballar-lo. Aquest ball comptava amb tres parts, la darrera d'elles l'Espolsada, pròpiament dita. D'aquesta manera s'han combinat diversos passos, moviments i maneres d'expressar-se. Altrament, s'ha comptat amb l'instrucció de tres parelles, en total sis persones, que s'han situat al vell mig de la plaça per mostrar la resta els passos més bàsics, perquè d'aquesta manera tothom que volgués ballar pogués fer-ho. L'èxit ha estat gran. La plaça de l'Església s'ha omplert de gent de diverses edats, comptant sobretot amb el suport dels més grans. Així doncs, moltes persones han participat i sabem ja amb antelació que l'any vinent encara més. Per curiositat, però l'any que ve ballaré. La dansa ha anat acompanyada d'animació musical en directe, tres músics que han tocat per a tots aquells que tenien ganes de moure el cos al matí de diumenge de Festa Major. Estem aquí al Parc dels Pinatons, a punt de començar el cicle en família.
El diumenge per la tarda vam poder gaudir d'un espectacle de circ al Parc dels Pinatons, de la mà de l'Associació de Joves d'Escena i l'Associació de Circ Xirocus. Un tast del seu nou espectacle, Jo sé que, circ. L'espectacle va estar format per diversos números de circ, com les teles aèries, també l'actuació de pallassos i també un número de trapezi. Una tarda de circ que vam poder disfrutar tant els més petits com els més grans. A la plaça de l'Església acaben de començar els últims actes de la Festa Major d'enguany, els quals el fil conductor seran les Terres de l'Ebre. La tarda de cultura popular i tradicional es va convertir en un intercanvi de danses. Els balls de bastons de les quatre colles bastoneres de la vila s'intercalaven amb jotes d'arreu de les Terres de l'Ebre, concretament del Montsià, el Baix Ebre, la Terra Alta i la Ribera d'Ebre i el Maestrat. Els encarregats de portar la dansa i la música eren el grup de dansa Paracota i els músics del grup Suc d'Anguila. Els dansaires, vestits amb tonalitats negres, obrien la tarda amb la jota del Càlic, tocada amb dolçaina i tabal. Els dansaires de Paracota d'Amposta treballen per a mantenir la funció social de la jota, no només interpretant les danses, sinó donant-les a conèixer i popularitzant-les. Un cop presentats, era el torn del grup dels grans, de la colla bastonera, ballant els bastonets de Reus. Seguidament, els mitjans, ballant el rossinyol, i a continuació, els petits amb el virolet. Un tret curiós del grup musical Suc d'Anguila era un dels components, Marc Guarc, conegut com Guardet lo Cantador. Guardet ha desenvolupat l'habilitat de versar jotes de manera improvisada, tal com ho feien els cantadors del segle passat. Se'l va poder escoltar a la sisena actuació, a la jota de la rondalla del Montsià. Un cop fetes les 11 actuacions, començava l'intercanvi més pur, on els dansaires de Paracota i els músics de Suc d'Anguila es van atrevir a apropar-se al públic. Les torrades, les botifarres i els musclos seran alguns dels menjars que es repartiran en el sopar de les Terres de l'Ebre d'avui a la nit. Tot el centre de la vila feia olor de llenya. El forn de les Tres Alzines començava a treure fum per cuinar el sopar popular centrat en les Terres de l'Ebre, que va vendre al voltant de 150 tiquets. Són terres d'arrossars, de vins amb denominació d'origen Terra Alta, i de peix i marisc. Els plats van aconseguir transportar el paladar cap al delta de l'Ebre. Com a primer plat teníem torrades amb anguila fumada i tomàquet, allioli, botifarra d'arròs i un bol de musclos del delta. Tot això seguit d'un plat d'arròs, de vins i de postres, panoli i coqueta de sagí. Per acabar de pair bé, un bon xarrup de licor d'arròs. Tot seguit, un cop es van apartar les taules i cadires, el grup de dansa Paracota i el grup musical Suc d'Anguila van fer ballar un munt de jotes als cardedeuencs que s'havien apropat a tastar el sopar. Un any més des de la plaça del Garito, el nono clausurarà la Festa Major d'enguany. Just després recuperarem la tracturada. Tracturada que, tot està dins del programa, no es va poder realitzar, davant l'amenaça de pèrdua de punts al conductor del tractor. L'últim punt de la Festa Major d'enguany estava dedicat als 20 anys del Garito, 20 anys plens de festa que van fer reunir a tota la gent que, d'una manera o altra, van aportar el seu gra de sorra perquè cada any el Garito fos una realitat. Tota aquesta gent van fer bufar les espelmes amb la forma de 20 sobre una coca del Forn Domènec i, per sorpresa de tothom, el cel va quedar il·luminat de focs artificials. Mentre uns quants agafaven un tall de coca, els altres s'apropaven al carro del nono i recollien el full de les nones d'enguany. Perquè últimament aquí a Cardedeu, entre convergents, peperos, els subnormals d'aquests de democràcia nacional, perquè manda huevos. Unes nones, com sempre, a l'última de l'actualitat de la vila. Fets com la pintada del mural, que just complia un any, i la denúncia per part d'Angelada han estat la temàtica de les nones. Que surti tot el poble, que vingui
També ha estat víctima la policia local per no voler posar palla i prohibir la tracturada. Andreu! Tot i això, les nones també parlaven dels 20 anys del Garito i reconeixia l'esforç i les ganes per part de la gent que el fa possible. La normalitat de l'acte es va veure trencada just al passar pel carrer Sant Ramon, quan en un moment d'embranzida el carro va trepitjar el peu d'un dels músics. Es va seguir fins a l'edifici de l'Ajuntament, on el nono s'hi va enfilar pel balcó. I per deixar constància, va retirar una de les senyeres i va col·locar una estelada. El rei de la festa i el paio més torrat arribava fins al Garito, on es va donar la notícia que la tan esperada tracturada va ser anul·lada. Els que van voler van continuar la festa al Casino Popular.